2022 ha estat un any ple d'activisme en defensa de la Costa Brava. Tenim més de 30 casos oberts i seguim aconseguint èxits rellevants, com l'anul·lació de la prolongació de la C-32 per vulneració de la llei del canvi climàtic. Al Cap de Creus hem rebutjat l'avenç del POUM de Cadaqués perquè manté unes expectatives de creixement desaforades, fins a 1.000 habitatges nous. I hem recolzat un pla rector d'ús i gestió ambiciós pel Parc Natural del Cap de Creus davant les pressions de sectors que només entenen els espais naturals com una font de negoci. Ens hem oposat al vial nord de Pals i hem aconseguit que Radio Liberty es declari bé cultural d'interès local i la inclusió d'un memorial de la Guerra Freda en la restauració de l'espai. A Palafrugell s'han suspès llicències d'un any en sectors com Mas Llor i el Canadell per adaptar-los a les normes d'integració paisatgística del Pla Director de la Costa Brava. També hem fet reduir a la meitat la promoció d'aiguacel d'Aigua Xalida, de 33 a 15 habitatges. I el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha confirmat l'anul·lació de les llicències d'obres del macroxalet del Golfet i obliga a fer una avaluació d'impacte paisatgístic que pot significar l'enderroc de l'edifici. Begur ha estat l'epicentre de la major manifestació d'aquest 2022 pel projecte Jardins de Sarriera Living i l'urbanització de Santiga, amb 2 a judici. Així mateix ha quedat provat que el projecte d'urbanització de Puigmontcal afecta espai natural protegit. A Palamós seguim amb la defensa de la Pineda d'Angori i la Pineda del Càmping de la Fosca, davant els projectes d'urbanització i edificació que s'hi volen realitzar. També hem denunciat els macroxalets en obres de Punta Brava de Sant Feliu de Guíxols i s'han suspès llicències per revisar la normativa i corregir defectes. El 2022 ha estat l'any del Conservatori del Litoral. La Generalitat ha acordat crear-lo com a organisme autònom i amb llei pròpia, com sempre hem reclamat. El 2023 començarà a actuar amb un pressupost d'entre 2 i 2,5 milions d'euros per a l'adquisició de finques d'alt valor natural amenaçades per l'urbanisme depredador. Esperem seguir comptant amb tu i poder sentir el teu escalf tant en trobades com en accions al carrer per continuar aquest tsunami social per defensar la natura i el paisatge del nostre litoral. SOS Costa Brava, ni un pam més de ciment al nostre litoral.